Vida té, sobretot, compromís amb un mateix. Crec que sobretot de ser l'oportunitat de sistematitzar una eina de treball que ens aportava fiabilitat, rigorositat, una forma també d'unificar la forma de treballar i d'ajudar els nostres usuaris. Jo penso que, sobretot, la possibilitat d'entendre el que passava, com gestionar-ho, també el compartir amb altres persones la pròpia experiència i també el poder aplicar les eines que els hi vam anar proporcionant. Activa't pot ser sinònim de tantes coses ara mateix, pot ser sinònim de recuperació, d'autoresponsabilització, d'empoderament, esperança, de realitat. Jo diria que això.